perquè avui són testimonis d'un fet que es pot qualificar d'històric. Des de fa gairebé 90 anys, cap hidroavió civil arriba a Porto Colom. Ara mateix acaba de fer una primera passada a l'hidroavió. Ja podeu veure, vos mostro quin és costat. Hi ha molta expectació per veure l'arribada d'un altre pit. A punt d'aprendre de fer aquest amerissatge, moment històric que vivim aquí en directe. Si la policía puede mover el Zodiac, sería perfecto. Un segundo, voy a apagar. Ara el veiem a propet, ara el tenim a propet de la càmera. Fire truck that can clean little snakes that landed in the water at San Bonet. Brava, Julia, whatever your name is. You're part of this. Actually, you're making it a bit more difficult for her.